I encara amb ressaca de Festa Major, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus, Daniel Recasens, n'ha fet una petita valoració. Admet que hi ha hagut un regust agredolç generalitzat, però també defensa que s'ha vestit la ciutat de festa. Dels actes essencials n'aplaudeix la participació i també assegura que les entitats han respectat les mesures per vell que hi ha hagut una explosió necessària de festa, fent referència als actes improvisats del matí de Sant Pere. Les entitats, naturalment, sabien la situació en la qual es trobaven i, per tant, han mantingut aquesta situació. Jo crec que han respectat el dibuix que havien fet de Sant Pere i, en tot cas, hi ha hagut activitats, diguem-ne, improvisades, que el que bàsicament era aquesta necessitat que tenien tots els col·lectius d'actuar, de sortir, doncs, d'alguna manera o altra, al final explota i necessita sortir. Crec que, de totes maneres, i en general, s'han mantingut dintre d'aquests criteris de responsabilitat i de prudència, i, per tant, agraïm a les entitats, sobretot als col·lectius que formen part del seguici, aquest acompanyament que han fet de la Festa Major en els termes que havien plantejat.